No. Jo sí, ja ho he fixat, actualment, he de marxar. Ah. I abans de marxar m'ha passat aquest full de paper i ara ho he de escrit per ell. Per tant, jo sóc el substitut de Josep. Diu així. Dolça Catalunya. Cristal·lina, gemada, fresca i lluminosa. Brolla de les deus altes de muntanya i s'escorre entre còdols i jonqueres. Jo hi jugo, m'hi gronxo, faig curses i descanso. El meu vestit groc, un far, les franges vermelles, un estendard. La tempesta s'ha desfermat. Brutes, fangoses, torrencials, agressives, les aigües m'empenyen, se m'emporten, em mareja el remull. Cerco un gorg per refugiar-me, cerco un lloc de pau, vull ser lliure, vull viure. Miro al cel i espero la bonança. Us vull a tots el meu espanyol tranquil, us hi faré un lloc.